La sensació que tinc és que el que no admet és psicologismes. Bueno, Segons quina crema de whisky no te l'admet. Si apretes més una tecla del compte, la sensació que tens és que explota tot, que no ho admet. T'obliga a passar amb una certa lleugeresa per tot. I això és molt delicat, perquè dius, estàs treballant sobre aire. No admet els psicologismes habituals. Vull dir, jo fent això del Pinter, és una cosa que intuïa, però que fent això del Pinter ho he vist molt clar, que és que en general hi ha com una cosa que diem, això potser la gent que no ha estat a assajos no ho sap, però vull dir, una cosa que per nosaltres és relativament habitual, que és sentir parlar de la veritat de l'actor, l'organicitat i tot això, que te n'adones compte, fent el Pinter, de que aquesta suposada veritat, allò quan diem un actor, no, estic treballant en veritat i no sé, és una veritat convencional, fictícia, i que no és tan veritat aquesta veritat, o sigui, és una convenció sobre la veritat. Sí. Però que aquests personatges del Pinter, tal com els hem acabat fent, són absolutament versemblants. Sí. I en canvi els has d'anar a trobar per uns camins que no són els de la racionalitat i els d'aquesta suposada veritat de l'actor, que jo vull dir que protesto contra aquesta veritat de l'actor perquè és molt limitadora, en el fons. Sí, de fet, jo entenc que aquesta veritat de l'actor, i per exemple recordo els assajos, que tu ens anaves demanant coses, i jo ja intentava treballar des de la meva veritat, per dir-ho d'alguna manera, però jo veia que no... O sigui, que allò no ho podia fer d'una manera orgànica per mi, que per mi era una veritat, però que em demanava una veritat diferent a la que jo estava acostumat a treballar, per exemple, no? O sigui, no és ben bé això, o sigui, que em demanava trobar una organicitat i una veritat que em costava trobar, o sigui que no era fàcil. No, per això obvi que aquesta veritat convencional de l'actor no serveix. I no serveix per fer Pinter, la qual cosa vol dir que segurament no serveix per gaires coses. Sí. I en canvi és una cosa que ens és molt habitual de fer servir, no? I està associat això per mi al sentit de l'humor, en aquest sentit. Jo un dia recordo un assaig que vam fer un passe i tu vas dir molt bé si haguéssim fet un Mamet. És a dir, pel canto d'un duro ens en vam anar a unes tessitures de claroscur. I recordo que després van sortir converses allò de dir ens convé el Simenon aquí, ens convé el Rififi i ens convé el Polar més, la netedat que té el Polar francès, que dius, tot és absolutament, aparentment, tot és de veritat, però comences treballant amb la sensació d'ortopèdia, però que després allò es posarà a lloc, però que comences treballant molt estilitzadament, sense deixar-te portar per segons quina passió, segons quin apretament de coses, no sé. Saps? Partir d'una netedat que és com una sensació de normalitat estranya. Jo recordo això, recordo un passe que vam fer, que vaig fer aquest comentari, i em va fer molta gràcia, i ho vaig lligar molt amb tot això, amb la sensació d'il·luminació que té ell, no de claroscur, no d'enfosquir les coses com el cine negre americà, sinó la netedat del Polar, que dius, hi ha molta violència paral·lela, hi ha molta tensió, però en canvi hi ha com una aparent serenitat.